Gràcies per estar aquí. Eh, bueno, com cada any, muntem la, la jornada del col·lectiu perquè, bueno, a part que pugui ser un espai de trobada i de poder compartir entre vosaltres experiències que teniu i veure com va el dia a dia i saludar-vos eh, perquè bueno, no tenim moltes ocasions tampoc a vegades per la pròpia dinàmica i la sinergia del treball, de poder-nos trobar i, i compartir coses doncs avui ens trobem per fer la jornada no? Bé, La jornada hem intentat que sigués una Bé, no fem el típic eh, presentació més institucional sinó que pensem que és una jornada de treball que l'important és estar aquí per intentar aconseguir o veure quines, eh, quines coses dintre del nostre àmbit de treball poden anar ajudant-nos a, a modificar el dia a dia amb la nostra situació professional, que també és complexa i complicada. Bé, la, la jornada d'avui té una mica el, el, el títol de Sortim de la zona de confort. Bé, eh, segurament aquesta situació al llarg de, dels últims anys doncs, eh, ens ha portat a, a reflexionar sobre quina és aquesta situació en la que ara ens trobem i com podem buscar alternatives perquè la nostra tasca del dia a dia cada vegada sigui millor dintre de les situacions en, en què estem, estem patint. No? Però hem pogut fer una cosa diferent, no hi haurà una presentació, sinó que ens volem ficar directament a treballar i per això ja eh, presento una mica l'Albert, que serà el, el que ens dinamitzarà una mica la sessió del, del dia. Tenim, un parell, des, tenim tres, tres presentacions que que ja presentarem després als ponents. I, bueno, l'Albert us, us explicarà una mica de que com, com, com funciona la jornada. Segurament molts de vosaltres ja el coneixeu. Eh, nosaltres fa un parell d'anys vam tindre el, el plaer de, de conèixer-lo en unes jornades de formació que vam fer a nivell de comandaments i a partir de llavors hem tingut diverses trobades amb ell i la veritat és que bueno, sempre ens ha portat un espai de reflexió diferent i sempre ens ha ajudat a pensar en l'aspecte positiu que és el que podem treure del dia a dia de la nostra tasca i oblidar el que realment no val i no ens ajuda a poder progressar no bueno, l'Albert és consultor és formador en comportaments professionals i canvi eh, organitzacionals i també és coaching té diferents eh, títols i màsters tampoc eh, es tracta ara de, de, de de sexe actius però bé bueno, en principi Eh, per nosaltres ha estat un plaer que ens hagi volgut acceptar portar la jornada endavant perquè et dic, eh, les poques trobades que nosaltres hem tingut amb ells sempre han, han estat profitoses i sempre ens ha donat una visió diferent per intentar avançar en el nostre camp de treball i segurament com vosaltres també en alguns moments si sí, heu pogut compartir-ho amb ell. No? Per tant, Albert, comencem a treballar. Que la persona que ve a explicar-ho està instal·lat en una mena de torre de situació perfecta, els canvis els estem vivint tots a nivell professional. I el que m'agrada comentar és que el que veiem en organitzacions tant públiques com privades és que davant d'aquests escenaris de canvi s'instal·len dos grans tipus de reaccions. Hi ha la gent que s'ha tornat cínica, hi ha gent que té una existència professional d'un cinisme càustic en alguns nivells. i després hi ha la gent que ha tendit a, a treballar-se personalment i arribar a nivells gairebé transcendentals. Eh? O sigui, ha, jo crec que hi ha dos extrems, el cínic i el, i el filòsof. Jo us proposo que ubiquem la nostra, la nostra sessió d'avui amb l'ajuda de dos ponents externs que crec que seran, us aportaran molt de valor. L'ubiquem al mig. Ni un cinisme extrem de no em crec res, ni tampoc una, una, una filosofia barata, una il·lusió d'il·lusos. Eh? Per això per mi és molt important que, que, que us cregueu, que sóc conscient del camp de joc en què us moveu, en sóc conscient perquè he tingut l'oportunitat de parlar amb vosaltres, perquè hem preparat la jornada, i que tot el que treballarem aquí està pensat per donar eines d'autoreflexió. Aquesta és una sessió d'autoprenentatge guiat, perquè som molta gent i evidentment no podrà ser tan bidireccional com a mi m'agrada fer normalment les sessions. El camp de joc que m'agradaria que validéssim abans de començar, té característiques com les que veieu projectades. Soc conscient que és un entorn molt, on hi ha un uns estàndards de qualitat molt descrits, on està molt descrit el, el tipus de servei que s'ha de prestar a nivell de quantitat, de qualitat. Soc conscient que heu d'atendre com a professionals diversos eixos alhora i no desatendre en cap. Soc conscient que aquests estàndards, com passa en qualsevol sector, a vegades la qualitat contrasta amb la percepció que tenim de la realitat. Quantes vegades no heu pensat sobre el paper això quadra, però jo no sé com fer-ho quadrar en el dia a dia professional. Soc conscient, a més a més, i som conscients, que sou un col·lectiu que sovint ha de defensar la posició en un entorn complex i fins i tot difícil. Jo he tingut l'oportunitat de treballar amb quasi tots els actors dels centres penitenciaris i la veritat és que, com passen les oficines judicials o com passen els hospitals, és una mena de teatre amb regles pròpies, amb actors interconnectats, interrelacionats i tota mena d'amistats i odis creuats. Això, per tant, també és un element a considerar quan un ha de fer posicionaments professionals. I després també conscient, som conscients que s'han reduït recursos, que hi ha una pressió positiva, en el sentit que se'ns demana un, un nivell alt de servei, que hi ha en general un nivell d'implicació molt alt, jo, jo veig, som col·lectius amb aquestes feines han de tenir per força un, un component de vocació i d'implicació, malgrat tota la que està caient, i, i que realment s'està fent molta feina. Per tant, la sessió és una sessió per donar eines des del respecte del que s'està fent. Ara, jo crec que requereix una capacitat d'autocrítica. Si no som autocrítics, si no som honestos amb nosaltres mateixos, no sortim mai d'aquesta zona de confort, que zona de confort, tot i que puguem estar eh, passant-ho malament. Eh? Aleshores, per mi, com a eix central, i ara ja entrarem amb els, amb els dos ponents que ens acompanyaran, és evident que la nostra, la nostra vida professional ha tingut uns canvis profuns, cadascú els viu d'una manera... És evident que en aquests últims anys hem reaccionat a aquests canvis i l'objectiu d'una sessió com la d'avui és que aquesta reacció entri en un cicle d'aprenentatge continuat. És a dir, que d'alguna manera no aturem l'aprenentatge, no caiguem en una mena de cinisme de dir, bueno, no puc fer res, això és el que volen? Cap aquí, però et deixo d'aprendre. Hi ha qui diu que quan deixes d'aprendre, deixes de viure. Per tant, qüestionar-nos la nostra estratègia i qüestionar vol dir posar en dubte tot el que estem fent en aquests moments, posar-ho en dubte, si ho mantenim en un 90% ho mantenim en un 90%, però si hem de canviar, canviem. I després també, molt important, avaluar l'eficiència. És a dir, quina quantitat d'esforç i de salut estem deixant per poder aconseguir els resultats perquè evidentment la situació hi ha, digueu-li com vulgueu, crisi, retallades, com li vulgueu dir, ja, ja en parlarem, però la situació que tenim ja comença a ser una situació que està bastant consolidada. A partir d'aquí, quants de vosaltres teniu sensació que si això dura dos anys més, no aguantareu? Quants de vosaltres, en canvi, heu trobat una mena de velocitat de creuer? És el que en direm eficiència personal i evidentment eficiència també per a l'organització. Bé, doncs amb aquesta mirada, eh, amb, amb la mirada posada en aquests aspectes, la proposta que us fem a continuació és que escolteu altres professionals i que escoltem, els escoltem des de, o sigui, eh, pujats damunt de les nostres ineficiències. Eh. Realment, jo crec que hem d'acceptar que no estem tenint, en general, una relació òptima entre l'esforç que dediquem i els resultats que obtenim. Sempre hi ha un marge de millora que serà el fil conductor d'aquesta sessió. I el primer professional que escoltarem és eh, l'Ignasi Gembrina, eh, que ens explicarà el que, la seva aportació en aquesta jornada. Jo de moment us deixo i ens veiem d'aquí unes hores. No arribarà a dues hores. Gràcies.